A mi el que més m'agrada de viure a Barcelona és que, per mi, que he nascut a una ciutat molt, molt gran, és una ciutat mitjana, tirant a petita, i tinc tot. Tinc la muntanya, que visc molt a prop de Collserola, i a més tinc el mar i una oferta cultural molt gran que a mi m'agrada moltíssim. I sorprèn que està constantment canviant i adaptant-se als nous moments del món, com que canvia constantment, i això m'agrada molt. Per mi va ser molt important aprendre català perquè a mi m'agrada moltíssim la cultura. De fet, he vingut a Barcelona a fer un postgrau en gestió cultural i quan vaig aprendre el català i vaig tenir una miqueta més de nivell, vaig començar a anar al teatre, que sóc molt aficionada, i a més anar a visites guiades a museus i comprendre molt millor la cultura d'aquí i a conèixer la cultura catalana, que això ha sigut molt, molt important per la meva vida. Bé, el meu temps lliure a Barcelona, a mi m'agrada molt gaudir de la ciutat mateixa. M'agrada moltíssim el casc antic de Barcelona, tota aquesta part medieval. Constantment estic trobant llocs nous i m'agrada molt la gran oferta cultural que hi ha. M'agrada anar als museus, totes les exposicions que hi ha constantment a tots els museus de la ciutat. M'agrada anar al Cine Verdi, que hi ha molt bona oferta de cinema en versió original i a més a vegades a la Cinemateca i al Festival Grec a l'estiu és imprescindible per mi i m'agrada descobrir llocs nous o amagats de la ciutat. Un dels meus llocs predilects és el Parc del Laberint d'Horta i hi ha com petits llocs amagats que són els meus llocs de Barcelona, sense turisme. Així que tinc moltes coses que m'agraden fer a aquesta ciutat, particularment descobrir llocs nous o amagats i l'oferta cultural tan gran que hi ha, que és perfecta.